Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes són sempre molt especials perquè els nostres convidats són molt especials i una setmana més vos hem portat a un convidat de molta talla. Bé, bon dia. Jo sóc Joan Rafael Ramos, sóc professor de la Universitat de València. Personalment he de dir que vaig néixer a Borriol, que és un poble del costat de Castelló, 9 quilòmetres al nord, i el meu any de naixement és 1965. Des de llavors he fet la vida allà, en aquell poble, i actualment encara continuo vivint en aquell poble. De manera que, encara que treballi a València, vaig i vinc. Moltes gràcies, Joan Rafael, per haver respost a la nostra crida. I bé, vostè, com ha dit, viu a Borriol i treballa a València, i podem dir que actualment vostè està treballant com a acadèmic, no?, en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Bé, home, més que treballant, el que és, fa molt poc, no?, que ens han en disposició del càrrec, i a causa de la meva trajectòria va ser elegit com a membre de l'acadèmia, i ara el que fem és començar a treballar, a col·laborar amb l'acadèmia per a veure si d'alguna manera podem millorar les relacions de l'acadèmia amb altres institucions de la llengua i, en definitiva, fer el bé per tots els valencians. Com has dit, no? Este és un període en què l'acadèmia ha de relacionar-se amb moltes altres institucions i una d'elles és l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, del qual tu eres el director des de 2015. Efectivament, farà ara aproximadament un any i mig vaig ser elegit director de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, al qual pertany des de fa ja més de 15 anys. L'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana és una entitat creada l'any 1978 per el doctor Manuel Sánchez Guarner, que pretén d'alguna manera aglutinar totes les investigacions que es fan sobre el valencià. En aquest sentit, en principi naix com a un institut no interuniversitari, és a dir, al voltant de la Universitat de València, però uns anys després, concretament l'any 1994, integra la resta dels professors dels departaments de Filologia Catalana i d'altres departaments que d'alguna manera investiguen sobre el valencià de la resta de les universitats valencianes, concretament de la Universitat Jaume I, de la Universitat d'Alacant i també de la Universitat de València. I la Miguel Hernández s'afegiria més tard o no? Bé, el cas és que hem de tenir present que el que fan són l'Institut Interuniversitari el que fa és integrar persones que estudien sobre el valencià, i clar, Miguel Hernández no té estudis sobre d'investigació filològica i per tant només acull persones que investiguen sobre el valencià. Parlem més, no?, de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Naix en l'any 78 a iniciativa de Sánchez Guarner i naix, com tu has dit, com a Institut de Filologia Valenciana. I diguem que, clar, naix en un context històric determinat, no?, en el que calien certes ferramentes per a determinar el que tu has dit, no?, investigacions i estudis sobre la llengua. Sí, efectivament. Hem de tenir present que els estudis sobre la valencià, d'alguna manera, estaven centrats en el que era el Departament de Lingüística Valenciana, que el va crear Manuel Sánchez Guarner des del que era la Universitat de València, i però es veia que havia tindre més projecció, no? La investigació sobre el valencià havia tindre més projecció i també s'havia de coordinar amb investigadors d'altres universitats de l'àmbit lingüístic. En aquest sentit, el que es va fer és, en primer lloc, publicar monografies sobre aspectes relacionats amb les investigacions que estaven duent a terme els professors i en general la gent que d'alguna manera es dedicava a la investigació sobre el valencià. La primera col·lecció que es va traure va ser la col·lecció Sánchez Guarner, que
d'alguna manera ja posava en evidència que les investigacions eren molt sòlides i que tenien una repercussió en el que era tot l'àmbit de la llengua, no només al País Valencià. Per exemple, noms com Antoni Ferrando, Germà Colón, Vicent Simbor, Alfred Aïsa, Vicent Salvador i molts altres doncs, encapçalen els primers números de la col·lecció Sánchez-Werner. L'Institut Interuniversitari no només es dedica a investigar, sinó que també fa altres tasques, per exemple, també combina la investigació amb la docència de postgrau, la docència que es fa després de la llicenciatura. I en aquest sentit, actualment, per exemple, tenim un màster d'assessorament lingüístic que forma els nostres estudiants perquè, d'alguna manera, tinguin unes competències que no se sol·licen en un principi, que no estan així especificades en el grau o la llicenciatura. I a banda d'això també es dedica també a la que és la transferència dels coneixements, de la difusió de coneixements. Això significa que organitzem o col·laborem en l'organització de congressos, jornades, també ens dediquem a la tasca de les publicacions també és una manera de difondre les nostres investigacions, en aquest sentit cal tenir en compte que a banda de la Biblioteca Sánchez-Werner, que és una col·lecció de molt de prestigi, tenim també altres col·leccions, com per exemple la Simpòsia Filològica, que també es dedica al que és la divulgació de per exemple, de conferències o comunicacions i ponències que s'han fet en jornades o en congressos. També hi ha la Biblioteca Essencial, que d'alguna manera intenta connectar amb un conveni amb Bromera, intenta connectar el que és l'ensenyament de secundària amb l'ensenyament universitari. I jo crec que una de les coses més importants que d'alguna manera té l'Institut és que també es projecta totes les seves investigacions i tots els seus, tota la seva vàlua investigadora a través d'una revista, que és la revista Cap Letra, que enguany ha fet 30 anys. I això és molt important perquè és una revista de caràcter internacional, és una revista que és de les més prestigioses, no només de l'àmbit lingüístic català, sinó també de l'àmbit de l'estat espanyol, i que persones de diferents llocs, de diferents universitats, col·laboren assíduament en aquesta revista i és una de les revistes punteres en l'àmbit de la investigació filològica. Uh-huh. Una de les revistes punteres en l'àmbit filològic, que vostè també, òbviament, ha col·laborat en molts articles, i entre totes aquestes tasques que realitza l'Institut Interuniversitari, hi havia, sobretot en la dècada dels 80 i la dels 90, ser l'ens de referència pel que fa a la normativa o a quin és el valencià que s'havia d'utilitzar. Efectivament. La creació de l'Institut Interuniversitari no només naix amb l'interès de projectar la investigació dels filòlegs valencians, sinó també, com que el País Valencià no havia un referent normatiu, d'alguna manera calia projectar el que era la normativa que d'alguna manera difonia l'Institut d'Estudis Catalans dins del que era l'àmbit valencià. I en aquest sentit, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana el que fa és ser el referent dins del País Valencià, el referent en el sentit que, com que aglutina els investigadors més importants del país i la gent més competent en matèria lingüística, el que fa d'alguna manera és adaptar el que és la normativa fabriana al País Valencià. Uh-huh. Aleshores, així caldrà primer, no pot ser, diferenciar quin és, no? Perquè l'Institut d'Estudis Catalans té un àmbit que comprèn aquests països i té les seues delegacions també a la ciutat de Castelló, crec que en té una, sí, no? Sí. També. I caldrà també, no? Pot ser, quina és la diferència entre l'Institut Interuniversitari i l'Institut d'Estudis Catalans? Bé, hi ha una diferència evident i és que les competències en matèria normativa les té a Catalunya, actualment, les té l'Institut d'Estudis Catalans. Com que al País Valencià no hi havia una institució des d'un punt de vista legal que marcava la normativa, doncs els valencians d'alguna manera
tot i que, evidentment, doncs participaven del que eren les regles, d'alguna manera, redactades per l'Institut d'Estudis Catalans, el que feien d'alguna manera també era adaptar aquestes normes al País Valencià. Una manera d'adaptar-les era, doncs, tenint present quin era el destinatari. El destinatari valencià era diferent al destinatari català, per tant, tenint en compte la variació lingüística que hi havia des de l'àmbit lingüístic, el que calia fer és, doncs, per exemple, en matèria de la morfologia verbal, en matèria dels possessius, o en algun aspecte, per exemple, relacionat amb aspectes de lèxic o de la sintaxi, fins i tot, l'Institut Interuniversitari el que fa és, a través de la seva guia d'usos, projectar també un model de llengua que pugui ser plenament assumit pels valencians i al mateix temps que sigui convergent amb el model que proposen en un principi l'Institut d'Estudis Catalans. Uh-huh. Abans diem, no, que així en València no ha hagut fins a 98-2002 cap ens que estigués reconegut com a normatiu, però també és cert, no, que aquestes guies d'ús que feia l'Institut Interuniversitari eren de facto plenament normatives i que tampoc no n'hi havia, no sé, com vostès entenien que n'hi havia una contestació a el que seria la vostra normativització o...? Per part de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, vols dir? No, per part de... Parlem dels 80 i dels 90, vull dir, hem dit, no n'hi havia cap ens sí. Reconegut com a normatiu, però de facto ho éreu. Efectivament, perquè la universitat té un prestigi i, per tant, tot allò que deia la universitat, d'alguna manera, la gent que s'havia format a la universitat o els ensenyants en general, els docents en general, que doncs escrivien en valencià i ensenyaven en valencià, a partir del prestigi que tenia l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, d'alguna manera també projectaven aquestes recomanacions de l'Institut Interuniversitari en l'àmbit de l'ensenyament, i l'administració també, és clar, també tenia com a referent l'Institut Interuniversitari. Uh-huh. És clar que pot ser l'Institut d'Estudis Catalans, però molta gent quedava lluny, per tant calia buscar una major proximitat. La proximitat la tenien a través de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que no es contradia en l'Institut d'Estudis Catalans, però que sí que adaptava d'alguna manera que era la normativa a un destinatari més pròxim, que era el valencià. Podem dir, doncs, que en l'àmbit legal o en l'àmbit acadèmic no percebíeu que n'hi haguera ningú que vos fera, entre cometes, la competència, no? Bé, sí que hi havia sectors, com tu molt bé saps, per exemple, que reivindicaven el secessionisme lingüístic amb els altres territoris de la llengua. Però, clar, aquestes persones, d'alguna manera, feien una reivindicació, però que no tenia una base sòlida, en el sentit que era una reivindicació més emocional o sentimental que no de producció investigadora. Per tant, el que cal advertir en aquest cas és que per la nostra part no ens hem vist mai d'alguna manera qüestionats per el que eren els sectors que d'alguna manera treballaven per la llengua, que investigaven sobre la llengua, que ensenyaven la llengua, i també sí que és veritat que els sectors polítics que estaven en el govern també ens donaven suport en aquesta línia. Uh-huh. I arribem, hem dit, no, any 98, any 2002, ja comencem a tindre una acadèmia que sí que està reconeguda com a ens normatiu, i també 2002 coincideixen que és el moment en què tu passes al capdavant del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València. Sí, clar, la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua es veu amb una certa preocupació i amb una certa incertesa, perquè de fet cal tenir present que la constitució d'aquesta acadèmia és una constitució en un principi de caràcter polític, tot i que després van entrar uns quants filòlegs, però també hi havia molta gent que d'alguna manera va entrar recomanat, entre cometes, per diferents partits polítics. Clar, això crea una certa incertesa, perquè no sabem ben bé com aniria la cosa, si seguiria la mateixa línia que havia encetat ja l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, i de fet alguns dels membres d'aquesta acadèmia doncs formaven part de l'Institut Interuniversitari, o derivaria en un intent de particularitzar la norma i aproximar-la al que eren les formes més col·loquials de la llengua. Amb la qual cosa, en el moment que tu intentes particularitzar la llengua, també et distancies de la resta de la llengua, perquè de fet les llengües, per convenció, han de tenir un model compartit, encara que pugui haver-hi diferències de forma en alguns aspectes, però com a mínim ha d'haver-hi una certa convergència perquè tots es puguin sentir identificats amb aquell model. L'aparició de l'Acadèmia de la Llengua va ser en un principi un motiu de preocupació, un motiu de en alguns casos també des del sector universitari va crear un cert malestar,
pensàvem que potser no duraria molt, però després hem pogut comprovar que la feina que han anat fent és una feina que doncs, més o menys era consolidar d'alguna manera també el model que havia creat l'Institut d'Universitat de Filologia Valenciana. De fet, això és una cosa que no seria de negar a l'Institut Universitari, és a dir, que moltes de les coses que ha aprovat l'Acadèmia Valenciana de la Llengua són coses que ja havia legitimat, per dir-ho d'alguna manera, l'Institut Universitari, i ara té un punt més enllà en el que és el reconeixement d'algunes formes que en un principi l'Institut Universitari considerava informals, que d'alguna manera les ha elevades al nivell formal. I en aquest punt, clar, hi ha hagut sectors que s'han mostrat reticents a aquest canvi de posició d'algunes formes o d'algunes solucions gramaticals de l'informal al formal, però a hores d'ara, després de 15 anys de funcionament de l'Acadèmia de la Llengua, el que puc comprovar és que l'acadèmia s'ha mantingut, s'ha consolidat, ha tingut una certa acceptació dins del que és el territori valencià, i això també ha fet replantejar que moltes persones que en un principi eren reticents a l'acadèmia vegin les solucions de l'acadèmia com a també viables i d'alguna manera puguen solucionar crispacions o polèmiques estèrils que l'únic que fan és perjudicar la llengua. Per tant, d'alguna manera hi ha una reflexió al voltant del que és la creació de l'acadèmia i hi ha també una autocrítica i un interès perquè tot anem que funcionem bé, que anem avant, que això no sigui un impediment perquè la llengua funcioni de manera estable i no perjudiqui de cap de les maneres el que és la normalització lingüística. De rebuig d'alguns sectors de la filologia, d'algunes de les solucions que en un principi vosaltres dieu que eren més col·loquials, no?, i que ara són plenament normatives, d'això parlarem més endavant, no?, perquè al final resulta que tampoc ne són tantes. I tornem un poquet a 98-2002. Clar, diguem que tu has hagut de coordinar, no?, la relació pràcticament la universitat i l'acadèmia, perquè tu estàs al capdavant del Departament de Filologia, sí, que era el que és, diguem, el departament afectat, i des del moment en què naix l'acadèmia, podem tornar als inicis més o menys? Com va ser la relació? Sí, bé, la relació en un principi era distant. De fet, alguns dels membres de l'acadèmia que van entrar en un principi també eren membres del Departament de Filologia Catalana. Va quedar ben clar en les primeres reunions del departament que ho feien a títol individual, que no representaven el departament, i en tot cas es veia una certa distància i un poc com, podria dir-ho en un principi també com una certa, ignoraven un poc també les decisions de l'acadèmia, que això va ser un poc la dinàmica que es va fer en molts sectors de l'ensenyament, no? És a dir, que hi havia coses que anaven aprovant l'acadèmia que més o menys el que feien era ratificar el que havia fet ja l'Institut Universitari, i per un altre costat hi havia altres decisions que molta part del professorat no veia amb bons ulls. Per tant, continuaven en la dinàmica de sempre, no seguien les recomanacions de l'acadèmia, i d'alguna manera hi havia un model per un costat que podríem dir universitari i un model per un altre costat que era el més favorable a l'acostament d'algunes formes al que és la parla més popular o informal. Això jo crec que s'ha arribat a un punt d'equilibri. Des del Departament de Filologia Catalana sempre hem intentat evitar la polèmica, perquè crec que això l'únic que fa és perjudicar la llengua, perquè si d'alguna manera estem tots treballant per la llengua i resulta que el que fem és enfrontar-nos contínuament i crear una polèmica, vist des de fora, això no té cap sentit. Per tant, el que la meva trajectòria com a director del Departament de Filologia Catalana ha sigut sempre, si no és una cosa molt evident que anava en contra del que era la dinàmica de l'ús de la llengua o la dinàmica de la tradició de la codificació gramatical, hem intentat sempre quedar-nos un poc al marge de la polèmica. A vegades hem preferit callar a no enfrontar-nos directament, o en altres ocasions el que hem intentat és fer-los veure que potser la solució que havien adoptat no era la més adequada i que i calia en tot cas matisar o reorientar aquella solució. Sempre ha sigut
sempre he tingut un interès de construir i no d'intentar boicotejar el que eren les solucions. Diguem que, clar, és això que estem comentant ara. N'hi havia dos, entre cometes, models, però realment tampoc no eren models, perquè l'acadèmia, a l'hora de la veritat, sí que havia acceptat el gran part del corpus de l'Institut Interuniversitari. Podríem dir, potser, algunes d'aquestes propostes matisables o... Bé, mira, per exemple, quan va aparèixer l'any 96 la gramàtica, va haver-hi un cert rebombori, sobretot els mitjans de comunicació, perquè en moltes ocasions els mitjans de comunicació es fixen només en detalls i no en el que és la globalitat de la proposta, no? I si analitzes detingudament el que era l'aportació diferenciada de la gramàtica respecte, per exemple, a la guia d'usos lingüístics de l'Institut Universitari, són quatre coses soltes, no hi havia cap tipus de conflicte. Per exemple, en l'aspecte ortogràfic pràcticament és tot el mateix. El que fa la gramàtica normativa valenciana és consolidar, per exemple, l'accentuació dels mots aguts en accent agut, francès. Per això ja els usuaris ja ho feien, perquè d'alguna manera es trobaven molt més còmodes i evitaven també a voltes els dubtes que es creava, per exemple, l'accentuació de les paraules agudes. Per un altre costat, per exemple, en aspectes gramaticals, doncs, clar, el que havia de l'acadèmia era bàsicament el mateix que nosaltres havíem proposat ja, i era, per exemple, doncs, els possessius seua, meua, teua, que això era una cosa ja que funcionava, tota la qüestió de la morfologia verbal, per exemple, tots els subjuntius en les formes clàssiques, que això era també ja s'havia posat en pràctica. La novetat, en tot cas, de la gramàtica natural valenciana era que també es toleraven en registres no tan formals, per exemple, algunes solucions de caràcter més analògic, algunes solucions que connectaven més amb el que era la llengua parlada del carrer, però que se distanciaven un poc del model convergent, no? Per exemple, el cas de, no? Per exemple, de culla, culga, o en lloc, per exemple, de perda, perga, i que solucions d'aquestes que, vist des d'un punt de vista acadèmic i de registres formals, cridaven l'atenció en el sentit que ara la convergència amb la resta del català no podia ser només a través la diferència respecte al resta del català no era només en la desinència i o a o e, sinó que era, a més li afegies una velar, no? I per tant això creava una certa distància. Bé, però superades aquestes coses, la veritat és que eren coses mínimes. En el cas, per exemple, de la sintaxi, potser el cas més cridaner era el fet que davant d'un complement directe podia posar-se, per exemple, si era un nom propi es podia posar la preposició A. En el cas, per exemple, de he vist a Jaume, o he vist Jaume, no? La solució que venia de l'Institut dels Catalans i que havia d'alguna manera projectat en l'Institut Interuniversitari era no posar la A davant de Jaume, i ara es donava l'opció de posar aquesta A. O en altres casos, per exemple, com ara el cas del règim preposicional d'alguns verbs, no? En el cas, per exemple, de confiar en fer una cosa, confiar a fer una cosa, també hi havia una certa divergència, però són coses que, d'alguna manera, mínimes en el sentit que la mateixa gramàtica donava la possibilitat d'utilitzar les solucions gramaticals consolidades i al mateix temps d'utilitzar aquestes solucions més innovadores i que d'alguna manera connectaven amb el que era la llengua més informal, no? Vist des de la distància, això simplement són propostes que intenten connectar més la llengua amb el que és el sentir més popular. Però, clar, la llengua, cal advertir que la llengua és una cosa complexa. La llengua no es parla igual, ni s'escriu igual en un context comunicatiu molt formal que no en un context comunicatiu informal. De la mateixa manera, per exemple, que vestim de manera diferent quan estem a casa, no? I potser estem en un xandall o estem en uns pantalons curts o estem en un pijama, que quan, per exemple, ens desplacem i anem a per exemple, al metge, o estem parlant davant d'un públic en una reunió de pares de per exemple, d'alumnes o te'n vas a una entrevista de treball, evidentment les formes són diferents. I en aquest punt la gramàtica
normativa valenciana podia adaptar-se a aquestes circumstàncies. Per tant, des del punt de vista del que era la investigació i dels contextos molt formals, com podien ser, per exemple, els universitaris, podia mantenir-se perfectament o donava lloc la gramàtica a l'utilització de les formes de sempre, no? Les formes que més o menys havien tingut una tradició. I des d'un punt de vista del que era, per exemple, l'ús de la llengua en registres no tan formals, concedia, la gramàtica concedia la llibertat d'optar per solucions que potser eren més identificables amb el que era el públic acostumat a situacions més informals. Per tant, vist això i des de la distància, la gramàtica de la normativa valenciana no havia de ser tan problemàtica com en un principi alguns havien donat a entendre. I, de fet, s'ha comprovat que no ho és, perquè, de fet, el que és important d'una gramàtica no només és les formes que proposa, sinó també l'acceptació que tenen aquestes formes o aquestes solucions. En definitiva, la llengua, el model de llengua el crea al final l'usuari. Si l'usuari d'alguna manera se sent còmode en una solució, el que fa és ratificar-la i projectar-la. Si, en canvi, se sent desagust, se sent que no funciona, el que fa és d'alguna manera indicar que aquella solució no era l'adequada i que, per tant, en un futur potser s'hauria de revisar. I després, si passem ja a una altra de les obres de referència de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que era el Diccionari Normatiu Valencià, en aquest cas, jo crec que el principal problema que va haver-hi és que no es van explicitar els criteris que d'alguna manera van configurar aquell diccionari. I, per tant, allà et podies trobar, per exemple, paraules que els ensenyants, els docents, els mestres, quan, per exemple, doncs estaven a classe i es deien als xiquets i a les xiquetes, mira, això no ho utilitzis perquè és un castellanisme, és una interfície castellà, clar, després te les veus allà al diccionari i cridar l'atenció el fet que tu has estat durant molt de temps dient que allò és una paraula que no havia d'utilitzar i en canvi te la trobaves al diccionari. Per tant, més que allò aparegui al diccionari, són els criteris que d'alguna manera han orientat aquella inclusió en el diccionari, no? Perquè per exemple es diu, mira, m'ha arribat a un punt que hi ha paraules que no tenen equivalents en la llengua i que per tant pensem que la solució castellana l'hem d'integrar des del diccionari. Doncs no hi ha cap problema, però s'ha d'explicar el criteri, no pots trobar-te allà paraules que tu sempre a classe has dit que no són adequades perquè no són prou genuïnes i resulta que després al diccionari apareixen aquestes paraules. Per tant, aquestes coses són coses que a poc m'imagino que aniran corregint-se, aniran el mateix diccionari introduirà marques en el sentit que si una paraula, per exemple, considerem que no té una tradició dins del que és el model estàndard, doncs caldrà introduir una marca de col·loquial o perquè si, per exemple, si es vol passar un castellanisme com una paraula ja pròpia de la llengua, doncs en un principi, si no té tradició, hauria de portar la marca col·loquial. Però dic jo que era una qüestió més de falta de comunicació entre l'acadèmia i els professionals de la llengua que no de la mateixa decisió d'introduir una paraula. Val a dir que, i una vegada més parlem de la premsa i de moltes mirades superficials, molts castellanismes que, si anem a la premsa, sobretot a internet, no? Que són potser les opinions més opinables estan a internet, molts castellanismes que teòricament l'Acadèmia Valenciana de la Llengua havia acceptat no existien realment al diccionari. N'hi ha paraules com, per exemple, pato, que jo no l'he trobat al diccionari. I crec que és una d'aquestes paraules que potser al llarg de 100 anys, 150 anys, ha esdevingut perfectament col·loquial del valencià. Bé, és que el problema d'acceptar una paraula una sí o una altra no és que cal veure fins a quin punt és necessària aquella paraula. Perquè hem de partir del fet que la llengua no només és allò que... la llengua en abstracte, no només és allò que diem al nostre poble, no? I per tant cal veure quin és el grau d'ús d'una determinada paraula o fins a quin punt estem d'acord amb el fet d'integrar paraules que en un principi no són genuïnes dins del que és el model estàndard de la llengua. Així entrem en la dinàmica que on hem d'arribar, no? Perquè de fet, per exemple, si comencem a acceptar paraules que potser dins de l'àmbit popular doncs es diuen molt sovint,
també entrem un poc en el conflicte que s'acostarà massa al castellà, perquè és la llengua d'alguna manera que està en conflicte amb el valencià, perquè doncs, simplement per una raó de contacte lingüístic, de convivència amb la llengua. Això passa en totes les llengües que en què hi ha una altra llengua que d'alguna manera conviu amb aquesta. Per tant, l'important de tot això és veure quines són les paraules que realment són necessàries i quines no són necessàries. Per exemple, en el cas que tu m'has dit de pato, no és necessària, perquè de fet a través de l'educació s'ha estès ja la paraula ànec i no és necessària. Una altra cosa és que tu, per exemple, en un registre informal, tu utilitzes aquesta paraula. Per tant, en aquell registre informal no pots dir que sigui incorrecte, sinó simplement que bé, tenir en compte la informalitat en aquell cas de la conversa, no passa res si t'apareixen paraules que no apareixen al diccionari, per exemple. Però en un registre formal en què s'intenta la llengua està més dirigida, està més planificada, sí que s'haurien d'evitar aquestes coses. Mm-hmm. De fet, la paraula ànec ve del llatí anatidnae, si no m'equivoque, i crec que la majoria de llengües escandinaves i també el finlandès s'agafeix arrel. Mm-hmm. És a dir, no és una paraula tan estranya com pugui semblar mirant les llengües del nostre entorn. Deixant de banda la paraula pato o la paraula ànec, abans vostè ha comentat, no, que la llengua no és únicament allò que parlem al nostre poble, però, per exemple, si anem a altres diccionaris, per exemple, el Covermoll, que no és un diccionari normatiu i mai no ha sigut, però sempre ha sigut una obra de referència, ahí sí que moltes vegades ens trobàvem amb paraules que eren literalment de poble. Per exemple, a Benifaió s'utilitza la paraula atarassana com a sinònim de secader d'arròs, i si anem al Covermoll ens la trobem, i de fet posa el simbolet que posen, de sol, que és una paraula que es va treure de Sollana, que és un poble veí. Estem parlant d'una paraula que s'utilitza en una rodalia de pobles molt concreta i sé que apareix al diccionari. I aquest tipus de paraules podria arribar a aparèixer al diccionari normatiu valencià? A veure, quan tenim paraules d'aquestes característiques, el que és important és que hi hagi una marca al costat. Una marca, per exemple, posant col·loquial. Col·loquial, això significa que és d'un àmbit restringit. O si no col·loquial, alguna altra paraula, alguna altra marca que indiqui que no té un àmbit general. És que cal diferenciar entre aquelles paraules que tenen una extensió gran i que, per tant, servissin per comunicar-nos i no impedir la comprensió de quan tu, per exemple, converses o quan tu parles, i altres paraules que, d'alguna manera, tenen un àmbit molt restringit, un àmbit local, que potser són molt, molt emotives i tenen una càrrega sentimental molt gran per a tu i, per tant, si les veus al diccionari t'agrada, no? te sents satisfet perquè dius, mira, aquesta paraula que gasto jo la tinc al diccionari. No? Clar, per tant, jo crec que cal buscar una mena d'equilibri entre el factor emocional i el factor planificador. Per tant, clar, un diccionari normatiu teòricament hauria de ser un diccionari planificador, un diccionari que crea un model que servisca per registres formals. Si tu, per exemple, vols un diccionari que ho integre tot, ja no seria un diccionari normatiu en sentit estricte, seria un diccionari d'ús, un diccionari descriptiu, o fins i tot en el cas del Cabramoll, un diccionari històric, perquè t'apareixen paraules, per exemple, que pertanyen a altres segles de la llengua. Clar, el fet que el diccionari normatiu valencià hagi introduït paraules, per exemple, com localismes, per un costat reforça el diccionari perquè emocionalment és més identificat, però per un altre costat també desorienta un poc el que és l'usuari. Però de tota manera això també cal relativitzar-ho, perquè de fet aquesta paraula quan l'utilitzarà una persona en un registre formal? Potser l'utilitzarà si, per exemple, per designar una entitat concreta no té cap altra paraula, per tant aquesta paraula la introduirà i potser tindrà una projecció més gran. Però si és una cosa, per exemple, que designa una entitat local, segurament l'utilitzarà una persona que pertany a aquella comarca o a aquella zona, però en general és molt difícil que un escriptor o una persona doncs, que treballa en la llengua de manera professional utilitzi aquella paraula. Ja et dic jo, no, això no significa que no tinga tot el dret a aparèixer en un diccionari, però cal marcar-la per indicar i per orientar l'usuari en el sentit, mira, aquesta paraula és una paraula que més o menys té un caràcter general, aquesta altra paraula té un caràcter més restringit. Això és important perquè d'alguna manera orientes. Un diccionari ha d'orientar, un diccionari normatiu ha d'orientar.
l'acumulació de moltíssimes paraules el que fa a voltes és desorientar. De la mateixa manera que un diccionari, per exemple, té entrades principals i entrades secundàries, i en això ja està orientant, perquè té una, si resulta que tens una paraula que diu, per exemple, però en un cas, si tu dius, per exemple, enganxar i tens acostat a pegar, tu tens d'anar a pegar i a pegar ja tens el significat. Això significa que et dona preferència a la paraula pegar sobre enganxar. Clar, un altre aspecte que cal tenir present és que moltes vegades els diccionaris, segons on es fan, donen preferència a unes formes o unes altres. Per què? Perquè si un diccionari es fa en una zona determinada, pensa de manera directa en un destinatari que té més pròxim. I això és normal. Per exemple, el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, en el cas, per exemple, d'enganxar, li posarà la definició allà. I després, en el cas de pegar, te remetrà a enganxar. Uh-huh. En el cas del diccionari normatiu valencià, el procediment és diferent. Enganxar remet a pegar i pegar té per el significat. Això és el mateix, per exemple, que podria passar en sortir o llegir o en altres paraules sinònimes, però sinònimes pel que fa al territori, no sinònimes des d'un punt de vista purament estilístic. I això entraríem en una altra reflexió, i és que a voltes tenim sinònims, és a dir, paraules que tenen un significat equivalent, però que aquests sinònims funcionen dins de la mateixa, del mateix territori. Però és que a voltes tenim sinònims que són sinònims, però no dins del mateix territori, sinó que són sinònims, però en relació amb un altre territori. Per exemple, en el cas d'eixir, és una paraula que indica un moviment que va fora, que s'utilitza al País Valencià, que és una paraula clàssica, però, en canvi, te'n vas a Catalunya i utilitzen la paraula sortir, o al nord del País Valencià utilitzen sortir, o a les Illes Balears. D'acord? Per tant, això és el que es denomina geosinònims. Són sinònims des d'un punt de vista del que és la variació de la llengua. En canvi, hi ha paraules com ara, per exemple, ficar o posar, que tu des del País Valencià pots utilitzar-les indiferentment. I és una variació estilística. Què passa amb aquests geosinònims? És a dir, aquestes paraules que són sinònimes però que pertanyen a territoris lingüístics o a territoris dialectals diferents. Doncs el que passa és que el que s'hauria d'aconseguir és que els usuaris que no tenen aquesta paraula com a habitual puguin també utilitzar-la com una variant estilística. Per exemple, en el cas, per exemple, d'apegar i enganxar, doncs, que els catalans puguin utilitzar també, per exemple, apegar al costat d'enganxar. Segurament un percentatge de freqüència molt més reduït, però que també pugui ser. I que els valencians també puguin fer el mateix, no? Encara que prefisquen, per exemple, pegar, que també puguin utilitzar enganxar. Això dona cohesió a la llengua, això dona a entendre que la llengua és respectada en tots els territoris i que, d'alguna manera, els usuaris se senten identificats amb totes les formes, amb independència, que donen preferència a una forma o a una altra. I això, per exemple, el diccionari normatiu valencià ha fet una bona tasca en aquest sentit. Per què? Perquè encara que dona preferència a les formes valencianes, també inclou les que no són habituals en l'àmbit valencià. I això també està fent ara també l'Institut dels Catalans cada volta més, ja ho he fet, però cada volta més. Per tant, el que hem de fer és intentar coordinar-nos i convergir, perquè, en definitiva, la llengua és de tots i el que hem de fer és promocionar-la i evitar qualsevol tipus de polèmica estèril, perquè l'únic que fa és dividir en lo d'unir. De la coordinació entre l'Institut d'Estudis Catalans i l'AVL parlarem un poc més avant, tot i que està molt ben explicat. Per tancar el tema del diccionari, en el món de l'economia, i més concretament l'economia política, sempre se diu que per a un objectiu cal un instrument. I si n'hi ha diversos objectius, cal utilitzar tants instruments com objectius hi ha. Podríem dir que pot ser l'AVL té, per una banda, no, la missió de dignificar i posar en valor tot el lèxic valencià, i d'altra banda té la missió de normativitzar i de designar què és normatiu i què no. Podem dir que el fet de tindre dos objectius fa que el diccionari se vegi en aquestes dues coses a la vegada? A veure, no sé si entes ben bé la pregunta. M'estàs Què suggerixes? Que la gramàtica i el diccionari són coses diferents? O no, estic suggerint que el diccionari normatiu, òbviament, el diccionari normatiu per se passa a ser normatiu, però que la necessitat de dignificar el lèxic valencià fa que s'incloguin moltes paraules d'estes que tu dius que a lo millor no podrien ser normatives o no serien normatives en altres contextos, però que tenen una forta càrrega emotiva i que en aquest aspecte són molt interessants. La paraula normatiu actualment ha quedat un poc desfasada, tenint en compte la complexitat de la llengua i la quantitat de registres diferents que sobretot a través de mitjans de comunicació s'han generat.
Un diccionari actualment és més que normatiu o no normatiu, el que és informatiu. Informatiu perquè el que t'indica és quina paraula és adequada o no és adequada per a un registre concret. En un que, per exemple, que tu en un diccionari li poses una paraula sense cap tipus de marca al costat, ja li dones l'entitat de paraula pròpia del model estàndard. I podem identificar en aquest sentit estàndard amb normatiu, amb registre formal, més que normatiu, amb registre formal. Quan en un diccionari apareix una marca al costat de la paraula, que pot ser, per exemple, col·loquial, o pot ser vulgar, o pot ser pejoratiu, d'alguna manera també estàs orientant l'usuari. I si et posa col·loquial, o posa pejoratiu, o et posa vulgar, el que està indicant, o castellanisme, el que està indicant és que aquella paraula en registres formals hauràs d'anar alerta en aquella paraula, perquè no serà benvinguda, per tota la manera. No serà benvinguda per pura convenció, perquè convencionalment hem decidit que hi ha una sèrie de paraules que no són habituals en aquell registre i que, en canvi, en un altre registre passen desapercebudes i no hi hauria cap problema. És un poc el que comentava en la manera de vestir, no? Tu te'n vas, per exemple, a una entrevista de treball i te'n vas en xandall i, evidentment, crides l'atenció. Te'n vas, en canvi, ben vestit, i fins i tot si vas en corbata o en una americana, doncs seràs més ben acollit, per dir-ho d'alguna manera. Però això és la percepció que tenim les persones a través dels coneixements del món. Tu, el coneixement que tens dels hàbits lingüístics fa que veges que, en un determinat context, si una persona, per exemple, arriba allà i parla com parla el seu poble, per dir-ho d'alguna manera, evidentment, ho fa de manera molt legítima i ho fa, doncs, no li pots dir res, però la sensació, la percepció que tindrà l'altra persona és que aquella persona no s'ha adaptat, no s'ha adequat al registre que li toca. I, per tant, tenint en compte que hi ha una sèrie de convencions socials, si tu no siguis aquestes convencions socials, el que fas d'alguna manera és quedar un poc en evidència, d'acord? Però més que res per això, per la convencionalització de les coses que tenim, no? Que la societat ha creat una sèrie d'hàbits i si no siguis aquests hàbits, d'alguna manera et mostres diferent al que és l'ús habitual. Molt bé, deixem el tema del diccionari normatiu, que ja s'ha parlat prou del diccionari. Parlem d'un altre tema que també s'ha parlat molt, no? Que és la relació entre l'acadèmia, com a ens normatiu valencià, i l'altre ens normatiu, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Interuniversitari i també la Real Acadèmia. Bé, mira, el que és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en el moment que, des d'un punt de vista legislatiu, se li atorga el poder d'alguna manera, de crear una normativa valenciana, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana pot ser una tasca més d'assessorament que no de referent normatiu, perquè, de fet, el que és la competència legislativa la té l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Per tant, en aquest punt, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana fa un pas enrere, es mostra vigilant, perquè, d'alguna manera, té com a tasques també des del seu reglament el fet d'assessorar i d'opinar sobre les coses. Si tenim present que fa investigació, evidentment té molts coneixements per poder parlar sobre aspectes de normativa, i en el moment que veu que hi ha alguna cosa que s'aparta del que és l'ús habitual o la tradició o fins i tot els resultats d'una investigació, doncs ho fa saber. Però hem de tenir present que, des d'un punt de vista legislatiu, l'organisme competent en matèria normativa és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. En dit això, evidentment, el que s'intenta és doncs, sumar i no dividir. El que s'intenta és doncs, fer veure que hi ha potser solucions que caldria reconsiderar-les o per l'altre costat, que hi ha models que cal consolidar perquè doncs, la creació d'un model alternatiu el que fa és distorsionar d'alguna manera tota la tradició que hi ha des de la creació de la llei d'ús i ensenyament del valencià. Però dit això, per un altre costat també és important no perdre de vista que la llengua no només som els valencians, no només la tenim els valencians, sinó que també és compartida per les Illes Balears i per Catalunya. I a les Illes Balears el que té la capacitat normativitzadora en un principi està delegada en la Universitat de les Illes Balears. Però per un altre costat també miren cap a l'Institut d'Estudis Catalans perquè per tradició és el que d'alguna manera va fer la primera codificació acceptada per tothom.
En el cas de l'Institut d'Estudis Catalans, a hores d'ara, és una institució normativa, que en principi té la potestat normativa des de Catalunya, però que al mateix temps sempre ha projectat la seva normativa sobre la resta del territori de la llengua. Vist d'això, el que hem de veure també, per un altre costat, és que si a la País Valencià, doncs, des del punt de vista legislatiu, hi ha un ens normatiu, és molt important que no hi hagi una contradicció entre el que és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institut d'Estudis Catalans. Com podem evitar aquesta contradicció? O com podem evitar que, per exemple, una entitat legisli una cosa que l'altra no accepta? Doncs ha d'haver una coordinació, i és important aquesta coordinació. De moment hi ha hagut una coordinació de manera extraoficial, per d'una manera. I diguem que ha sigut l'acadèmia qui ha acceptat més coses de l'ISE que no l'inrevés. Bé, jo no diria així, perquè de fet l'acadèmia partís i la seva creació és a partir de les normes del 32. Per tant, no és que hagi acceptat més coses que no. Va de partís d'una codificació gramatical. Si partís d'una codificació gramatical, la base és aquesta. No és que hagi acceptat res més, sinó que és una... Clar, no partim de zero. Mm-hmm. És que l'error seria dir que partim de zero. No partim de zero, partim d'una tradició i d'un dictamen que el que indica és que el punt de referència són les normes del 32. I a partir d'això comencem a treballar. En tot cas, el que cal advertir és que sí que és veritat que la gramàtica normativa valenciana diu coses que, per exemple, o modifica coses que no apareixen en les institucions catalans. I, per tant, la modificació en tot cas s'ha fet des de l'Acadèmia de la Llengua, no des de les institucions catalans. Les institucions catalans s'han mostrat conservadores en aquest punt. Cal veure ara, quan es traurà la gramàtica de les institucions catalans, que està a punt d'eixir ja, d'alguna manera tendeix a convergir amb l'Acadèmia de la Llengua o no. Jo crec que s'està treballant perquè hi hagi una convergència i, per tant, que les coses que s'han acceptat des de l'Acadèmia de la Llengua també puguen ser acollides i acceptades per l'Institut d'Estudis Catalans. Això seria l'ideal. De la mateixa manera que quan es fa, per exemple, qualsevol tipus de proposta, que és molt important que doncs es parli amb l'altra institució i que s'intenti arribar a un acord perquè doncs tots junts puguen publicitar i projectar la modificació o el canvi. És un poc el que ha passat també en la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola. La Real Acadèmia de la Llengua Espanyola s'ha associat amb totes les acadèmies de la resta dels països hispanoamericans i això ha evitat d'alguna manera el trencament del que és la unitat del castellà, perquè de fet hi havia molts països que reivindicaven un model propi per a ells. Per exemple, Xile. Sí, Xile va ser un dels casos, i Argentina també i també Mèxic, que són, sobretot Argentina i Mèxic són nuclis de projecció del castellà molt importants. És a dir, en compte que Mèxic, per exemple, té una àrea d'influència molt gran en tot Centroamèrica. Més de 100 milions i més a banda. I també cap als Estats Units, i després Argentina també té una projecció molt gran. I els argentins també, per exemple, són els únics que... Bé, des de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola s'ha acceptat el voceo, no? I l'ús de vos i l'ús de les formes corresponents del verb. I això s'ha acceptat i allà has vist com una cosa pròpia del parlar argentí. Però és que el voceo també, per exemple, existia a Xile i allà està desprestigiat. I tot i que, per exemple, la gramàtica de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola accepta el voceo, la gent ho percep com una cosa dolenta, com una cosa que no és normativa. Clar, és que darrere de tot això hi ha també una tradició del que ha sigut l'ensenyament del castellà. Si l'ensenyament del castellà en aquella zona americana és un ensenyament que s'ha projectat a partir del que és el model espanyol, el model peninsular. I encara hi ha moltíssima gent que és reticent a acceptar aquesta variació. Però a poc a poc ja hi ha més iniciatives i de fet això ja consta també en la gramàtica de la llengua espanyola, que s'ha acceptat també aquesta diversitat formal. No? Això és una cosa, per exemple, que des del nostre àmbit ja s'ha assolit des de fa molt de temps. No? Nosaltres ho veiem com una cosa normal, el fet de poder triar solucions morfològiques o solucions lèxiques des d'una zona i te'n vas a l'altra zona i veure que hi ha solucions diferents. Des de la convergència hi ha diferències. No? I crec que les llengües entraran en aquest sentit, no? De veure,
acceptem la unitat, acceptem el fet de compartir una mateixa llengua, però respectem també els models geogràfics diferencials. Podem dir que aquesta coordinació entre l'Institut d'Estudis Catalans i l'AVL es podria fer des d'una nova entitat o simplement seria coordinació entre iguals? No, jo crec que la creació d'una nova entitat no té sentit, perquè això tindria sentit, per exemple, si tots formen part d'un mateix estat. Això no té sentit. Crec que hi ha d'haver una coordinació institucional, una comissió de treball que pugui, d'alguna manera, parlar de les coses que puguen sorgir i, a partir d'això, fer que la llengua funcioni de manera normal, que no forme part del que és els mitjans de comunicació, ni les polèmiques, ni els conflictes, i que, d'alguna manera, la gent puga treballar en una certa normalitat, en una certa estabilitat, que això li donarà seguretat, i que qualsevol tipus d'iniciativa que intenti posar en qüestió aquestes relacions o el fet de buscar solucions gramaticals completament divergents, doncs jo crec que està abocada al fracàs, i no només al fracàs, sinó també el que fa, l'únic que fa és perjudicar el que és la convivència i la projecció de la llengua. Parlem de solucions gramaticals divergents, no? No és cap secret dir que dins de la nostra llengua, del català o del valencià, el model lingüístic del català central està més que consolidat en tots els àmbits, no? Podríem parlar de l'àmbit des de la informàtica a l'àmbit audiovisual, a l'àmbit escrit, i també és veritat, no?, que si potser aprofundim nosaltres en les nostres paraules més, a lo millor més emotives o més locals, que són molt dignes, estaríem distanciant-nos del català central, però el català central també s'allunya del valencià o de la resta de parles del català, o ha sabut fer un model aglutinador per a tots? A veure, quan es fa una planificació lingüística, normalment es tendeix a fer partint de el que és el llenguatge més pròxim a la zona que irradia, que té un més pes demogràfic o que té més càrrega econòmica, no? més força econòmica. En el cas de Catalunya, el model que d'alguna manera ha tingut més projecció és el model que gira al voltant de la ciutat de Barcelona. I això s'ha vist reflectit, per exemple, en els mitjans de comunicació audiovisuals, o a través de també de la ràdio. En el cas de la literatura, no tant, perquè en el cas de la literatura l'escriptor el que intenta és jugar amb el llenguatge, combinar coses, té opcions estilístiques molt grans. Però en el cas, per exemple, dels mitjans de comunicació, sobretot tenim present també que els mitjans de comunicació se centralitzen també en la ciutat més potent, i per tant això d'alguna manera fa que hi hagi un model que d'alguna manera anivelli la variació que podria haver des del territori, per exemple, de Catalunya. És molt evident també que, per exemple, els tortosins o els lleidatans es creixen contínuament i de manera amarga que moltes voltes els fan dir una sèrie de solucions en les quals ells no se senten còmodes. Se senten més còmodes, per exemple, en les solucions que presentem des de València. En el cas del valencià, també és evident que el pes específic de la zona sobretot de València i de les comarques de la Safor, de l'Alcoià, de la Vall d'Albaida, però també les comarques del nord de Castelló. Totes aquestes comarques, evidentment, han de tenir un pes dins del model, i, de fet, per exemple, la gramàtica gramàtica valenciana, al principi, en la introducció, hi ha també una proposta d'ortologia, una proposta de l'ús correcte o l'ús adequat pel que fa a l'oralitat. I crec que, en aquest sentit, és una proposta molt assenyada, una proposta molt viable i que satisfà també el que és la percepció que té el valencià, l'usuari valencià, que allò que està dient-se és una cosa que l'identifica. És a dir, que han de comprendre una cosa, que la identificació, la percepció que allò és teu, no només es basa en el fet que tot sigui igual com tu ho dius, sinó al fet que hi hagi una sèrie d'aspectes, una sèrie d'elements que facin que tu te puguis identificar amb aquell model.
que interessa més l'aspecte simbòlic que no l'aspecte global. Uh-huh. I, de fet, això crec que és una cosa que no desdiu que doncs hi hagi paraules, per exemple, que pel fet de ser locals no s'hagin o no siguin adequades en un registre formal. De fet, una de les coses que pretén el model estàndard és crear un model que siga vàlid per a la majoria de la gent, que puguis comunicar-te amb la majoria de la gent. Si tu, per exemple, un mitjà de comunicació i tens una paraula que només utilitzen més que a un poble, no t'entendran. Per tant, cal buscar aquest model. I aquest model, evidentment, sempre també tenim present quina és la solució majoritària dins del País Valencià. Mm-hmm. També és veritat que nosaltres ens trobem en un, no sé si problema, però sí en una qüestió, no?, que el nostre centre econòmic o de prestigi seria la ciutat de València, i que probablement si apostarem per fer un valencià neutre ens trobaríem, o un valencià ni tan sols que fora neutre, sinó simplement que agafara com s'escriuen les paraules i les pronunciara, ens trobaríem que el model més acostat a la llengua escrita és el d'Alcoi i no és el de València, sobretot en el que fa la pronúncia de consonants. A veure, és que això... Hem dit partint d'una cosa, i és que la llengua escrita és una convenció, i com a tal convenció tu no pots dir que escrius com parles, perquè això no té cap sentit, això no té cap sentit de cap llengua. Tu, per exemple, a poc que conegues, per exemple, l'anglès, comprovaràs que l'anglès té una distància molt gran en relació amb com parla la gent. I que després hi ha accents molt diferents dins de l'anglès. No és igual l'anglès, per exemple, de la Gran Bretanya, que l'anglès dels Estats Units, que l'anglès, per exemple, de Nova Zelanda, que l'anglès d'Austràlia, que l'anglès de Sud-àfrica, que l'anglès de l'Índia... I dins dels països, les diferències que poden haver no hi ha territorials, sinó fins i tot d'estrats socials o de races. Efectivament. Però veritat que el que és el codi escrit és el mateix per a tots? Efectivament. Que una paraula escriu d'una manera no vol dir que no pot pronunciar-se de dues o tres maneres diferents. Això és el que vull dir-te. D'acord? Per tant, és la identificació d'ortografia amb la llengua parlada és un error molt gran, perquè tu una paraula l'escrius d'una determinada perquè té una tradició concreta, i després el que fas és pronunciar-la d'acord amb el que és el teu parlar o el teu model d'oralitat. I crec que aquest error també ve un poc condicionat perquè la gent es pensa que quan parlem en castellà parlem com escrivint. I això és un error molt gran, perquè la majoria dels castellanoparlants no parlen com escriuen. Nosaltres, més o menys, i perquè hem après... Perquè, ara ho acabes de dir tu, perquè hem après a través de l'ensenyament escolar. I el model que hem après és un model molt centrat en el que és l'ortografia. Però tu te'n vas, per exemple, només a les comarques de l'interior del País Valencià i veuràs com no parlen igual com escriuen. Te'n vas a Castella i tampoc no parlen igual com escriuen. Te'n vas a Andalusia i les diferències són molt més grans. Sí, sí. I te'n vas, per exemple, a Canàries o te'n vas a Amèrica i veuràs tu com no hi ha cap C, perquè tot són S's. Per tant, és un error voler identificar l'ortografia amb la pronunciació, perquè l'ortografia és una convenció, i com a tal convenció, tu moltes voltes el que fas és memoritzar la paraula. Fixa't, no t'ha passat mai, per exemple, que dius, ja sóc com s'escriu, i tu fas, i vas, i l'escrius, i quan l'escrius, dius, mira, s'escriu així. Per què? Doncs perquè tu tens una imatge de la paraula. I és aquesta imatge la que preval sobre la identificació amb l'oralitat. Això significa, per tant, que aquells que pretenen aproximar l'ortografia a l'oralitat, l'únic que fan és, d'alguna manera, caure en l'error de pensar que l'ortografia ha de reflectir l'oralitat. No, l'ortografia és una convenció, i com a tal convenció el que fa és permetre que, segons de quina zona geogràfica, segons l'accent que tingues, doncs pronunciar aquella paraula d'una manera o d'una altra. També és veritat que a voltes hi ha orientacions ortològiques per com s'ha de pronunciar aquella paraula. Sí, però aquestes orientacions han de ser més o menys flexibles, des d'un marge de maniobra que pugui ser interpretat com que és un tipus de parlar que aglutina prou gent, no un parlar molt concret. Molt bé, Joan Rafel, moltes gràcies per haver vingut al nostre programa. Estem ja esgotant el temps. Per acabar, sempre una última pregunta. Jo he percebut, no, que entre l'Institut d'Estudis Catalans i l'ABL hi ha com una preocupació que jo veig que ara és conjunta per mantindre, no, diguem, totes aquestes característiques pròpies de cada comarca, per mantindre-les vives, no, i per a que, diguem, no sé, uniformitzi el que seria la llengua oral. Més o menys, per ahir hi ha alguna línia de treball o...?
No sé si entes ben bé la pregunta. La preocupació és, perdona, torna-me a repetir. Que no se perguen potser moltes de les característiques del valencià o del català en cada comarca, que serien propis de cada comarca i que potser una... Vull dir, per el pes de certs mitjans de comunicació i tot això, faria que s'estigueren al millor perdent. Bé, jo crec que això està relacionat amb el sentiment que tu no li pots dir a una persona, per exemple, que parla malament. Perquè una persona el que fa és parlar tal com ha après a través dels seus pares o a través del context en què es mou. El que sí que pots dir-li a una persona és que, mira, segons el context, tu t'has d'adaptar un poc a les circumstàncies del context. Això que estàs dient ara, per exemple, és molt vàlid quan estàs parlant, per exemple, amb el teu germà o amb ton pare, i és totalment legítim fer-ho així. I s'ha de dir que ho fa molt bé, d'acord? Però en el moment que es mou en un context diferent, tu has de crear uns mecanismes per formalitzar un poc més la tua manera de parlar. Per tant, que no es descarten una sèrie de solucions dins de la gramàtica no vol dir que aquestes solucions siguin plenament viables, perquè les gramàtiques a cada volta són més descriptives i no tan normatives. No és allò de dir correcte i incorrecte, les gramàtiques han canviat un poc, no? Les gramàtiques se diuen això és propi d'un registre formal, això no és propi d'un registre formal, això és adequat, això no és adequat, això és preferible, això no és preferible, això és tolerable, això no és tan tolerable, d'acord? És que el mecanisme de redacció de les gramàtiques ha canviat totalment. Aquella percepció que això sí, això no, això ja ha passat un poc a la història. Ara entrem en una altra dinàmica, perquè la complexitat de registre és molt més gran. I per això mateix no li pots dir a una persona que està parlant malament. Tu pots dir, per exemple, a una persona que està parlant de manera inadequada en un registre, per exemple, com ara una ràdio, si, per exemple, haguera vingut així, haguera parlat, per exemple, com parla amb els meus amics del poble, diries, home, aquesta persona què està fent, no? Però podem dir, no, que la estandardització de la llengua ha fet que aquests registres que abans se conserven col·loquials estiguin com perdent, no? No, la riquesa d'una llengua és el fet de dominar tots els registres. I això hi ha una cosa que és molt evident. Per exemple, si nosaltres aprenem una llengua estrangera com el francès o l'anglès i després ens desplacem a aquests països per a parlar aquella llengua, observarem que arriba un punt que estem parlant de manera informal i no entenem absolutament res. Diré, que sí que ha passat, no? Jo contava que sabia molt de francès o molt d'anglès, però que no entenc a ningú. Per què no entens a ningú? Perquè aquella persona és capaç, en un registre informal, de parlar-te seguint aquell model informal, i en un registre formal pot canviar i parlar més d'acord amb el que són les convencions pròpies dels registres formals. Per tant, la riquesa d'una llengua és tindre tota aquesta varietat. L'empobriment d'una llengua és només parlar un registre. Això es veu també molt, molt clar, com per exemple quan una persona que ve de fora així i aprenent el valencià, resulta que està parlant amb tu i diu una sèrie de coses que tu dius, ui, parla molt formal, no parla molt d'això. El que detectes és que aquesta persona ha après la llengua des de fora, però encara no té la capacitat de crear un registre informal. Per tant, el domini que té de la llengua és un domini limitat. Però això no significa que tu no hagis donat també importància als altres registres, perquè, per exemple, tu imagina, per exemple, que ara es farà tornar a emetre la televisió valenciana, no? Si en el moment que, per exemple, es traduix una pel·lícula, es dobla una pel·lícula, si tu un personatge, per exemple, que és un delinqüent, o un personatge, per exemple, que no ha tingut estudis, que és un vagabund, el fas parlar com parla, per exemple, un mestre, això no te creuràs, no sé per semblant. Uh-huh. En canvi, si a un mestre el fas parlar com una persona que no té cultura, que no ha tingut una educació, també diràs, home, això tampoc no és normal. És a dir, la versemblança, el fet de creure allò que està dient, no és més que una correspondència amb la realitat. I la realitat és això, la realitat és que les llengües són molt complexes. I allò que pot ser adequat per a un registre concret és inadequat per a un altre registre. Però la llengua és tot, no només és una cosa. És a dir, no significa que tu, per exemple, perquè dones preferència a unes solucions, les altres bandeges, no. Sinó que unes solucions són vàlides per a un context i unes altres són vàlides per a un altre context. Un altre problema diferent seria si aquelles que tu consideres no vàlides per a un context formal, les vols fer vàlides per a aquell context formal. I
això seria un problema de convencionalització, és a dir, si tu estàs acostumat a una, a un, a un, a un, a una sèrie de paraules, una sèrie d'expressions en un registre formal i a unes altres en un registre informal, el canvi d'un registre a l'altre, això pot crear un conflicte com a mínim inicialment. I si no els mateixos usuaris i la projecció de la llengua i la difusió de la llengua i la normalitat de la llengua, la que farà que potser una solució que en un principi es considerava informal adquirisca el caràcter de formal. Però això és una cosa que es fa a través i a partir de la normalització de la llengua. Si tu, per exemple, estàs en una etapa, en un període en què encara patim per veure que pertanyem a un context i que pertanyem a l'altre, i que no tenim clar quin és el model formal i no tenim clar com hem de codificar la llengua i totes aquestes coses, no tens res, en realitat. Has de buscar un model i aquest model consolidar-lo i després, una volta consolidat, ja anirà jugant la llengua i ajustant-se, que és el que han fet totes les llengües. Molt bé, Joan Rafel, i bé, en aquestes reflexions ja podem deixar el programa. Moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I la setmana que ve més. Molt bé, gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.